Des d'Innovació d'Aigües de Barcelona apostem per la digitalització i per la fabricació additiva o impressió 3D. Aquesta tecnologia ens pot aportar noves solucions als reptes actuals del cicle integral de l'aigua i així ho hem demostrat en anteriors projectes com el 3D Lab o el que estem fent ara, el projecte Rodet 3D. El projecte va néixer per fer bombes a mida per a les nostres instal·lacions. El catàleg de fabricants de bombes té unes bombes estàndard per un rang de cabals, per un rang d'alçades, però són bombes generalistes. Aquest projecte el que es tractava és de fer una bomba a mida per una central en concret i aleshores era millorar l'eficiència energètica del rodet d'aquesta bomba per a aquesta instal·lació. Vam estar analitzant quin era el funcionament més òptim en el grup de Sant Genís, el que va ser seleccionat que tenia més marge de millora. Vam fer la valoració econòmica del cost de l'energia i l'increment de rendiment que suposava i vam realitzar les tasques de manteniment pertinents per intentar apropar-nos a aquest rendiment. Tenim una bomba d'origen, aquesta bomba l'hem desmuntat i hem tret el rodet. Aquest rodet original de la bomba s'ha escanellat i s'ha portat a analitzar amb un model 3D per fer simulacions per intentar dissenyar el millor model possible. Els resultats d'aquestes simulacions permeten proposar i determinar noves modificacions geomètriques i variacions de diferents paràmetres de funcionament per tal de poder-ne incrementar el seu rendiment i millorar el seu funcionament. A partir de les simulacions d'optimització de la UPC hem realitzat el model CAD del rodet a obtenir. Hem optat pel procés de fabricació additiva que ens permet imprimir capa a capa fins a tenir aquest model tridimensional. Tot aquest conjunt de motlla es porta a foneria, realitza la fosa, en aquest cas amb una aleació de bronze, que ocupa totes aquestes cavitats i acabem obtenint aquesta peça de fosa. Posteriorment el que es fa és trencar el motlle de sorra i obtenim el rodet en metall. I el taller que hem fet és mecanitzar el rodet, equilibrar-ho, traiem el rodet original i muntem aquest rodet fet a mida, que en teoria és un model ideal per les prestacions que necessitem, tant d'alçada com de cabal de la bomba nova. El resultat de la prova ha estat positiu, hem dissenyat el nou rodet, l'hem provat, hem guanyat rendiment i eficiència energètica. Per tant, creiem que això mateix que hem fet a Sant Genís com a prova ho podrem replicar a les altres centrals d'aigües de Barcelona.